Gotcha. Oh. Eat the wobbler. Going to that. How's it going? It's very good. Yeah, nice day. Perfect day. Yeah. Ah, oh, I guess not. You try it last year, yeah. That's a good. You can try it. So good. Va, la setmana que ve una altra vegada Copper, eh? Déu n'hi do amb el maleït Copper. Copper. M'he vist estar tancada. Ah, no, que no? Aquí? Ah, no és això. Venim aquí, no? Sí. Copper. Però per què és maleït? Perquè ho he fet avui, sí que havia estat, l'any passat. Dos fins de seguit de Copper. Bueno, totalment, jo he decidit si vols. Ja em fas fora, veig. Fora, no. Moltes gràcies. Guai. Moltes gràcies. Per tu indiferent, si vinc o no. No, no és veritat. Ja, és que serà lleig, sí. Depèn de qui coneguis altres, pot ser lleig. No, és veritat. Tothom sap que hi ha el meu nou aquí. Però jo puc fer passar per no, eh? Si he de crear problemes, puc fer veure. Ja vas veure, quan vaig venir al sopar aquell, la Melinda, no, l'altra. Sí, la tia aquella. La Katy Perry no s'ha ambientarat. Perquè estaves enfadat amb mi. Jo? Sí. No. No. Jo no estava més enfadat. Vale, sí, estava molt enfadat. Buah, podem provar aquesta, no? No ho sé ni ho sé bé mai. Aquí me'n recordo que va baixar el pelicaire de baixar en fin. Ah, sí? Sí, em pensava que anaven a gas, aquesta gent. Ja veig que no. Home, aquí ho pots practicar. Si en vas fer algun d'aquests, no?
Oh, they need a help. So when I got up, that you're here. I solo. Que em vaig caure en un que vaig dir, guai, ara quan vaig acabar a passar un, em diu, ara ja. Voleu provar aquest? Aquí n'hi ha de mini models. A l'esquerra. A l'esquerra teniu mini models. Si t'equivoques un moment, en realitat, no hi hauràs que s'hi m'ha de la seva. Que has parlat més amb la Tere? No, hauria de parlar-hi perquè ja ha plegat de... Ja, li podríem enviar un WhatsApp als dos. És que ja no parles amb els teus amics. No, la veritat és que no. Jo tampoc. Perquè després comencen a dir, ah, podríem fer una videotrucada i jo, pobre. A mi no m'han demanat mai el que. Quina sorpresa. Aquest ho ha fet els precedents. Ah, sí? No tenia res que sola. Què? Right?